A més de la seva tesi doctoral, el senyor Corominas té una llarga trajectòria de publicacions sobre el tema i ha publicat molts llibres, capítols de llibres i molts articles. Entre aquests articles voldríem destacar Intereses alemanes en les línies aèries espanyoles, a Quadernos de aviació històrica. Després també ha publicat Els inicis de les línies aèries a Catalunya, la revista Vents. Les indústries aeronàutiques pioneres en Barcelona, Història i vida. També 70 anys de la connexió internacional de Barcelona. I bé, molts altres articles d'altres llocs, d'Espanya en general i bastant de Barcelona. Després té algun llibre que és Mujeres en la història de l'aviació i altres llibres en col·laboració com són Los deportes aéreos. Bé, també és una persona que ha col·laborat en diferents programes de televisió, ràdio i és el professional que coneixem o més conegut sobre aquest tema dels aeroports de Barcelona. I avui ens presenta fonamentalment la seva tesi i els resultats de la seva tesi. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom i gràcies per venir. Anem a veure el tema i, com sempre faig, m'agrada presentar-ho situat en el context històric. Per tant, vol dir que veurem primer molt ràpidament des dels inicis de l'aviació fins a arribar al tema que ens interessa. L'esquema serà més o menys aquest. Aquests capítols els he fet jo amb diverses idees, es posen les bases perquè jo crec que a partir d'aquest moment hi ha les possibilitats que puguin funcionar línies aèries. L'altre, aeròdroms, perquè es consoliden aquestes infraestructures i li dic consolidació el que és en si el desenvolupament de les línies aèries amb un procés bastant interessant i diferent del que es pensa tothom. I a sota de tot, Marsella-Barcelona són unes dades que he trobat un cop acabada la tesi i que em sembla interessant posar-la sobre la taula. També he de dir que són unes dades que en parlarem una miqueta, no tinc molta més informació i que més endavant serà interessant poder començar a estudiar-ho. Començant pels inicis, hem de recordar, perquè això ens donarà una mica de perspectiva de l'evolució, que el 17 de desembre de 1903, als Estats Units, els germans Wright, a la platja de Kitty Hawks, a Carolina del Nord, van fer 4 vols amb el seu enginy, el seu aparell, que és com aquest de la fotografia, i que en el primer, aquí hi han posat els metres que van fer, les 4 vegades que van aconseguir volar. Aquest vol està documentat i hi ha fotografies històriques. Passat aquest punt, realment, el 1906, a Europa, a prop de París, un personatge molt acaudalat, amb molts diners, Albert Santos Dumont, que també va fer diversos dirigibles, va fer el primer vol amb motor a Europa i es va donar aquest fet el 23 d'octubre de 1906. Va fer aquests vols, el 12 de l'11, 20 metres, en 20 segons, va recórrer 220 metres. I això és l'inici a Europa. Llavors, per situar-nos a casa, jo sempre m'havia preguntat quan i per què comença l'aviació a casa nostra. Llavors, tirant enrere, vaig veure que hi ha un fet que són 2 setmanes esportives que organitza l'Ajuntament de Barcelona, amb les dades que hi han posades aquí el 1907 i el 1908, i per tenir com a motiu d'atracció màxim per aquestes setmanes, es van convocar unes curses d'aerostats, de globus. Llavors, la primera del 1907, s'hi van inscriure 12 tripulacions, en van sortir 11, es volia que fos internacional, però només van venir pilots espanyols. La segona del 1908, hi participen 10 tripulacions que se'n van a l'aire, de les 10 són 8 perquè n'hi ha que a l'hora de sortir tenen problemes i s'estripen les teles de l'envoltori del globo, però el que va més lluny va fins a aquesta població de Biscaia, o sigui que la distància és considerable.
Què passa aquí? Aquí va passar que l'Ajuntament va demanar al Real Aeroclub d'Espanya que organitzés aquests vols. Llavors es van trobar, sobretot el 1908, que la informació d'aquesta activitat que s'havia de fer a Barcelona sortia abans a la premsa de Madrid que no que arribava aquí la informació. I això va portar una cosa que la trobem en molts aspectes, el pique Barcelona-Madrid. I d'aquest pique es va començar a plantejar que com era que Barcelona, una ciutat industrial i dinàmica, com és que no hi havia cap club aeri. També hi havia un cert interès per part del Real Aeroclub d'Espanya que aquí hi hagués alguna cosa. Llavors, juntant-se aquestes dues, bàsicament, aquestes dues tendències, el 24 de desembre del 1908, a l'Ateneu Barcelonès, no sé en aquesta època si ja estava aquí al carrer Canudes o estava baix a les Rambles, es va fer l'assemblea a través de la qual es va crear aquesta associació que es diu l'Associació de Locomoción Aèrea. Bé, avui ens sembla un nom raro, però si pensem que estem al 1908, que són els començaments de l'aviació, la pregunta que un es pot fer, com podien explicar en aquells dies això de traslladar-se o locomocions de trasllat, no? A través dels aires. I per això té aquest nom, aquesta associació, que es deia, tal com he dit, i les sigles són ALA. Es va posar davant i al front com a president el senyor Josep Coma Solà, que no tenia res que veure amb els interessos aeronàutics, era un senyor de molt prestigi en aquells dies. Llavors, l'any següent, ens trobem amb dos fets que jo crec que són importantíssims en la història de l'aviació. Per un costat, hi ha el vol del Canal de la Mànega de França a Anglaterra. La fa el 25 de juliol un pilot que es deia Louis Blériot, que a més era un senyor que fabricava aparells, i va travessar el Canal de la Mànega amb un vol que va durar aproximadament una mitja hora. Això, i després, al sud de França, es va fer la gran setmana d'aviació de la Champagne, o de Reims, depèn on posen setmana de Reims, entre el 22 i el 29 d'agost, que era una setmana d'aviació. La setmana d'aviació consistia en que reunien un grapat d'aparells, mai se n'havien reunit tants de junts, uns 30 més o menys, on es buscava l'aparell més ràpid, el que feia més distància fent un circuit, vull dir, posaven dues torres i feien voltes i veien quin feia més, i d'alçada. I aquestes curses tenien uns premis i feia una mica la tasca que fan avui en dia els circuits de carrera de cotxes. Perquè això es va instaurar i després això s'instaura per tota Europa, sobretot. El mateix 1909, el 23 de juliol, amb una reunió que hi ha en el Real Automòbil Club de Catalunya, es crea el Real Aeroclub de Catalunya, amb dada que aquest club va durar fins al 15. Això ho puc afirmar. Ho puc afirmar perquè en el registre dels estatuts que es va entregar a Governació Civil, a la part de darrere de l'última fulla està escrit a mà que es tanca, que plega. No? A finals d'any es creen dos clubs més aquí, a Barcelona. L'Aeroclub Santos Dumont, que era una secció aeronàutica de l'Associació Catalana d'Estudiants, i una altra, que era Joventut Aviadora Espanyola. Llavors, entrem en el que jo en dic aviació espectacle. Per què li dic aviació espectacle? Doncs simplement perquè la gent anava a veure una cosa que era un espectacle en aquells dies i s'ha de dir que en aquest període del 10 al 14 tots els pilots són estrangers. No hi ha pilots espanyols. Tenim un primer fet important, que l'11 de febrer de 1910 hi ha el primer vol a l'hipòdrom de Cantunis d'un avió motor a l'estat espanyol. Aquest vol el va organitzar l'ALA i el pilot es deia Julien Mamet o Lucien. Julien o Lucien, és que mai me'n recordo. Bueno, doncs sembla ser que Julien. I aquest senyor aquest dia fa un vol de 2 minuts davant d'un grup de gent seleccionada, convidada, des de l'hipòdrom de Cantunis. Els vols es van repetir 2 dies més durant el mes, amb el fet que l'últim dia, quan anava a aterrar
hi havia un senyor que es va posar al mig del que feien servir de pista a l'hipòdrom amb una màquina de fotografiar per fer la fotografia de l'avió. Total, l'avió es va pagar una castanya i el van tenir que arreglar. I els dies més, hi havia, estava previst que pogués estar més dies, es van tenir que dedicar a arreglar l'avió i a marxar, perquè aquests vols es feien en contracte. No venien aquí a volar per amor a l'art. I el pilot no era el propietari de l'avió. Pensem que un avió en aquella època venia a costar unes 20-25 mil pessetes de l'època. Després hi ha un altre fet important a Barcelona. L'exposició aquesta aeronàutica que es fa al Saló Reig i que és entre març i abril, i és una exposició en la que hi ha moltes maquetes, hi ha algun aparell més o menys tamany real i hi ha projectes també d'aparells. I està aquí. I després passa un temps després, un pocs mesos després, a Sabadell. Però què ha passat? Que l'Ajuntament de Barcelona es vol apuntar també al carro de fer una setmana d'aviació. Què passa? Que per fer això demana l'ajut dels clubs, l'ALA i el Real Aeroclub i altres s'hi posen per ajudar. I al moment de publicar el catàleg i tal, l'Ajuntament diu que tot ho ha fet ell i desprecia completament l'aportació dels altres. Per tant, es trenquen els acords i llavors què passa? Que en comptes d'una gran setmana d'aviació, el Real Aeroclub de Catalunya organitza la seva que en el camp de la Bota, del 22 al 28 d'abril, un pilot que es deia Godard va fer una sèrie de vols. Van posar unes graderies perquè la gent hi anés i es va fer aquests vols. Això va ser del 22 al 28 d'abril. A l'hipòdrom, l'Ajuntament hi va fer la seva setmana d'aviació de l'1 al 8 de maig. Va enganxar uns dies en què realment el temps era bastant dolent i dels pilots que van venir hi havia el Blériot, que pràcticament va ser la seva última vegada que es dedicava a volar com a espectacle per dedicar-se plenament a la construcció d'avions. Un altre, un pilot tal Simons, Lesseps, fill de l'enginyer Lesseps, i un altre tal Berrier, i Orlies Lagers, aquest és un pilot francès que va venir diverses vegades a Espanya. L'11, l'any 1911, només hi ha una actuació, que és del 12 al 14 i el 16 de febrer, també a l'hipòdrom de Cantunis, i el més interessant és que va venir una aviadora belga, Hélène Dutrier, que es va convertir en la primera dona en pilotar un aparell a Barcelona. Amb els dies aquests van fer vols conjuntament amb un altre pilot, un que es deia Gibert, i ella compartia avió amb un tal Beot. Amb aquests vols que va fer, va portar a volar per primera vegada dos senyoretes. Això són fites i prou. L'any 12, es fa una setmana d'aviació o un míting d'aviació, com es deia també, és l'Ajuntament de Barcelona. Aquests vols del 8 al 18 de juny del 12 es van fer a l'hipòdrom i van participar 7 pilots. Entre ells n'hi havia dos, Camó i Valdés, que eren sud-americans, i el més interessant és que, a més, va volar per primera vegada un hidroavió que estava, diguéssim, atracat en les instal·lacions del Club Nàutic de Barcelona. Era d'un sud-americà, el constructor, un senyor que es deia Sánchez Besa, i va fer algun vol del port a l'hipòdrom. Aquests vols a l'hipòdrom, el més espectacular va ser que un dia van volar dos avions junts, això no s'havia vist mai aquí, i un altre dia, no dos, tres. I a més es feien vols de demostració i el que volia volar pagant se l'emportaven a volar una estona. El 1913 és un any que hi ha fets aïllats. Al començament d'any, al març, hi ha un tal Pomet, un pilot que va venir aquí, i el que es dedicava més que a fer demostracions és a portar gent a volar. Quedava, se'n anava a l'hipòdrom, els volava i cobrava. El mes de maig va arribar a Barcelona, provinent de Madrid, un pilot francès que es deia Brindejoc. Aquest pilot havia fet abans un vol de París fins a Madrid i per tornar a casa seva passava per Barcelona. I d'aquí va sortir
Uns dies més tard, direcció a Lió per tornar a casa seva. Ens anem a l'últim mes de l'any i ens trobem que el 14 de desembre un pilot francès, Henry Tixier, va fer una sèrie de vols des de les instal·lacions del Real Polo Hockey Club, que estava situat, em sembla, més o menys on està ara, a la part, bueno, cap a la part alta de la Diagonal. Va fer vols per allà i en va fer algun fins al Tibidabo, la qual cosa feia que la gent en massa s'anés a instal·lar a Collserola per veure l'avió de prop. Després d'aquest dia, aquest senyor va marxar perquè tenia altres compromisos i no es podia quedar més. I després, ja el 7 de desembre, el que es considera el primer viatge fet amb avió a Catalunya, que el va fer un pilot francès, un tal Demazel, que va anar de Barcelona a Sant Feliu de Guíxols i un cop allà va aterrar, va quedar-se uns pocs dies també fent vols amb la gent, va tornar, va estar uns dies a Barcelona i a finals de desembre va marxar cap a casa seva. Llavors arribem ja al 1914. El 1914 ens trobem que a principis d'any, el 16 de gener, ve un pilot francès, que es deia Roland Garros, i en les mateixes instal·lacions del Real Hockey Club va fer el que fins aquell moment no s'havia vist mai aquí, vols acrobàtics. Era la primera vegada que a Barcelona es veia acrobàcia aèria. Això es va fer el dia 16 de gener i va marxar perquè tenia que anar a complir altres compromisos. L'altre fet important és que aquest mateix any, cap al mes de març, va venir a Espanya un pilot austríac, Josef Sublak, amb un avió, que és el de la fotografia, que és un Taube, per vendre'l a l'aeronàutica militar. Mentre estava a Madrid, va contactar amb el representant d'una empresa catalana, Pujol com a vella companyia, que volia crear una escola de vol i una fàbrica, i es van posar d'acord en que produïssin aquí a Barcelona una sèrie d'aparells que ell, al poc temps, vindria. El problema va ser que aquest senyor va caure mort durant la Guerra Mundial i aquí es van quedar sense directors de fàbrica. Tancada aquesta etapa, hem vist que tots són pilots estrangers. Ara mirem la Primera Guerra Mundial. La Primera Guerra Mundial interessa només aquests aspectes. Fixem-s'hi. Quan comença el conflicte hi ha 586 avions militars entre els dos costats. Quan s'acaba hi ha en servei 13.041. Tinguem en compte que Itàlia i Estats Units com entren més tard a la guerra, entren el 15, Itàlia i Estats Units el 17. La producció d'avions durant la Guerra Mundial és de 177.000, pràcticament 177.000 avions. Del 1903 al 1910 en tot el món se n'havien produït 10.000. I si ens fixem, les dades de treballadors de la indústria aeronàutica eren 536.000 persones entre França i Gran Bretanya. Alemanya no dono dades perquè no les tinc, ni d'altres països, o sigui que eren més. Jo calculo que devien ser a Europa al nivell de 750.000 treballadors en total. Llavors pensem què significa acabar la guerra. Acabar la guerra vol dir que les fàbriques que produïen a tot ritme, de cop i volta, paren de produir. Hi ha un mercat saturat d'avions militars i no poden fer res. Llavors, la sortida és pensar en què es fa amb els avions i d'això en parlarem d'aquí un moment. Mirem una altra dada. Els pilots entre França, Gran Bretanya i Itàlia en total se'n van formar 49.257. A Espanya, l'any 1918, hi havia 116 militars amb el títol de pilot, dels quals 50 no van tornar a volar després de fer l'examen. I 35 pilots civils, dels quals 5 o 6 volaven assíduament. O sigui, la indústria hi tenia molt poc a pelar. Què passa el 1916, aquests anys d'inicis? A Barcelona, amb una part del que és l'aeroport del Prat, o que diríem l'angle inferior esquerre, s'hi crea un camp de vol, perquè aquesta empresa, Pujol com a vella i companyia, va contractar un parell d'anys més tard un pilot que es deia Salvador Hedilla i que a més havia construït un avió propi per dirigir uns tallers de construcció d'avions i creen també una escola de pilots per aconseguir més pilots, poder formar més pilots, aconsegueixen arrencar de l'Ajuntament de Barcelona que concedeixi 3 beques de pilots per pilots a l'any
del 17 al 19 això funciona. Amb tot això, el mateix 1916 es torna a crear el Real Aeroclub de Catalunya. I tenim els tres elements: empresa, escola i l'institució que pot examinar per donar títols de pilots. El que passa que realment molta feina no es pot fer perquè el curs costava 1.500 pessetes i en aquells moments estava a la base de molt poca gent. I a part del mercat de l'aviació, de l'aeronàutica militar, eren pocs els que volien comprar-se un avió. Però què va passar? Que es van poder ficar en un programa que ja els requeria una inversió més forta de la que podien assumir. Llavors, existia una empresa que es deia Talleres RTR, que es dedicava a construir cotxes, i van arribar a un acord on Pujol, Comabella i companyia hi van entrar com a accionistes, aportant com a, en comptes d'accions amb capital, les seves instal·lacions aeronàutiques. I a partir d'aquí se segueix. El problema segueix sent el mateix. Llavors, com a grans fets d'última hora, Talleres RTR, que es crea el 1917, intenten, es presenten al concurs d'avions militars del 19 i no aconsegueixen res. Es fan els estudis per fer una línia postal a Mallorca, i quan és el moment de presentar-se, després d'haver fet uns vols d'estudi i tot, al concurs no s'hi presenten perquè diuen que les condicions en què s'ha d'entrar econòmicament no són sostenibles. Total, que pràcticament no tenen sortida. I en aquell moment, per un altre costat, l'aeronàutica naval que s'havia creat el 1917 està interessada en Barcelona, però ja en parlarem. Amb tot això, l'any 1919 va començar a operar la primera aerolínia que hi va haver a l'estat espanyol i que, a més, el fet de ser la primera va fer obligar l'estat espanyol que creés la primera normativa aeronàutica perquè fins aquell moment no n'hi havia. Aquesta línia sortia de Tolosa, feia Tolosa, Barcelona, Alacant, Màlaga, fins Casablanca, amb un projecte d'arribar posteriorment fins a Sud-amèrica. Aquesta línia comença a operar a Talleres RTR quan comença a operar, que és a començaments del març del 19, i què passa? Que no s'acaben de posar d'acord amb les condicions i fan els de Talleres RTR que el senyor Latécoère, amb la seva línia aèria, marxi de les seves instal·lacions i es busquin un camp. Van aconseguir trobar un terreny molt a prop d'on estava Talleres RTR i van crear el 1920 l'aeròdrom francès, on es va començar a operar, continuar operant, amb el seu projecte. Mirem ara les primeres línies aèries que es creen a l'estat espanyol. La primera, una de les primeres, és el País Basc. Aquí dalt va succeir que començaments del 19 ho que eren els casinos d'aquesta zona de Biarritz volguessin oferir en els seus clients les possibilitats de volar com un plaer. Llavors, què van crear? Van crear una empresa que es deia STASO, Societe de Transports Aeronàutics du Sud-Oest. Aquesta empresa, un cop va començar a fer aquests vols, va voler ampliar les possibilitats i fer una línia de correu, i no, de transport de passatgers també, de Biarritz via Bilbao fins a Santander. Llavors es va associar amb la Red de Hidroaviones del Cantàbrico, que era una empresa basca que tenia capital, llavors teníem el capital i les possibilitats de comprar avions. Es va fer això i es va començar a operar aquesta línia que, tot s'ha de dir, només funcionava en els mesos que feia bon temps, o sigui, de cara a l'hivern deixava d'operar. Fins que el 21 hi va haver algun accident amb víctimes i va desaparèixer del mapa. El 1922, havent desaparegut els Talleres RTR i havent-se creat el 1921 a Palma de Mallorca una companyia que es deia Aeromarítima Mallorquina. Aquesta companyia es va crear per la següent qüestió. Un pilot de català que va anar a Mallorca a fer vols amb un avió terrestre, a base d'oferir vols i que la gent pagava per volar, van pensar
per què no, el mateix Colomer va pensar, per què no fer servir hidroavions en una illa que té tantes cales. Llavors, es va crear aquesta empresa, es va comprar un hidroavió i van començar a fer vols a demanda. Però, clar, el pas lògic següent era, home, per què no fem un enllaç amb Barcelona? Llavors, es van presentar un concurs que es va obrir per línies aèries i van aconseguir la concessió de la línia. Aquesta línia va funcionar de juny a agost. L'agost van tenir que parar perquè el material estava molt atrotinat ja, van operar amb pilots d'hidroavió italians perquè a Espanya no n'hi havia de pilots civils i en aquest moment del 22 van parar per buscar ajut per poder-se tenir més capital i poder ampliar la seva flota. També per aquests anys, el 1921 es va crear una companyia que es deia Companyia Espanyola de Tráfico Aéreo. Aquesta companyia, aquest tram, per fer el tram de Sevilla a Larache. A Larache era per als enllaços amb els militars. Amb aquesta idea es va fer la ruta aquesta. Aquesta empresa, l'empresa que es va presentar a concurs per aquesta ruta va ser Talleres i Reter. Però quan va sortir tot i es va provar i li van fer la concessió, resulta que ja no existia. Van fer una venda fictícia amb una empresa que tenia aquest nom, Companyia Espanyola de Transport de Tráfico Aéreo, Zeta, i va ser la que va operar. Aquesta companyia va operar amb avions britànics i pilots britànics en un principi perquè pràcticament no hi havia pilots espanyols per volar. Després hi va aconseguir volar en Canudes i algun altre pilot espanyol. I va volar fins al 25. Aquí tenim el que hem explicat de la línia francesa postal. Llavors, què va passar? Va passar que, com que els francesos el que volien també és arribar ràpid al G, que era una colònia que per ells era quasi una metròpoli, i estan en problemes per poder renovar el material els de l'aeromarítima, s'hi van oferir a col·laborar. Es van fer amb la companyia, van treure tots els pilots italians, els van canviar per francesos, van portar una sèrie d'avions amfibis i van estudiar durant uns mesos la ruta Barcelona-Mallorca per fer una segona etapa Mallorca-Alger, amb intenció que l'estat espanyol financés fins a Mallorca, cosa que no va succeir mai. I, per tant, després del mes de juny de fer uns vols de propaganda amb periodistes i amb gent, perquè veiem que no hi havia prou públic per fer la ruta i no hi arribava la suspensió, la van suspendre. Què van fer després? Doncs que l'any 1924 aquests, bé, hidroavions, amfibis, estaven com amfibis, o sigui, podien a terra a terra i a l'aigua. Els van convertir en hidroavions i van fer el mateix entre Alacant i Oran. El que passa que només era per correu i aquesta vegada sí que va funcionar. Què passava? La ruta en aquesta època sortia de Tolosa, Barcelona i feien nit a Alacant. Quan arribava l'avió a Alacant, al camp de tir, que és el primer camp que van tenir, sortia un vehicle zumbant cap al port, posava el correu en l'avió i una hora i mitja després aquest correu arribava a Oran i es distribuïa per les línies de tren per tot el G. L'any següent es va obrir un altre ramal d'Alacant al G. El que passa que a finals de 1925 va desaparèixer perquè més tard, poc després, es va crear una nova línia dins de la TCOER. Aquesta època que en diem aerodroms, bé, el 1921 l'Armada Espanyola, que buscava un punt per instal·lar la seva aeronàutica naval, en vista del que havia passat a la Guerra Mundial, el 17, amb un real decret, es crea, però es queda amb això. El lloc que els hi va millor per començar, perquè els terrenys triats a prop del Mar Mort, de Sant Javier, s'havia de començar de zero, expropiar, etc., fer-ho tot, i era molt llarg. A Barcelona ho tenien tot, tenien la indústria de Talleres i Reter, tenien un aeròdrom que era un terreny llogat i, a més, hi havia un port. Llavors van crear l'Escola d'Aeronàutica Naval i operaven en el camp que tenim la fotografia a baix, que hi havia aviació i aeroestació. Aquí tenim dos models d'avió que es van fer servir, el de baix és un avió d'escola, que és el que més n'hi van haver, perquè fins a l'any 26 es van dedicar a formar pilots i llavors hi havia instructors especialitzats en això. I després tenim la base d'hidroavions.
La base d'hidroavions que estava al port de Barcelona, que ara amb un mapa d'aquí un segon us ensenyaré com estava, i això que era el moll del Contradic és on hi havia la base dels hidroavions militars. Aquí baix, el que és el port civil, tenim el que hem comentat abans, aquí la fotografia del primer hidroavió que va fer el vol d'estudi el 20, i aquí d'un Savoia 16, que era un dels avions que feia el correu de Mallorca a Barcelona i al revés. I aquí tenim el port. Aquí tenim el moll del Contradic, que és on hi havia la base d'hidroavions. Aquí tenim un hangar que hi havia per aixoplugar-se i per entrar i sortir a l'aigua, i aquí tenim els tallers d'aeronàutica naval, que més o menys hi va arribar a tenir uns 250 treballadors, i entre d'ells hi he localitzat 5 dones treballant-hi. Després, aquí, que hi havia el Mort Catalunya, el Moll Catalunya, és on tenia la base per operar l'aeromarítima mallorquina. I aquí ara tenim un mapa on veiem la situació de l'aeròdrom de la Boleteria, que se li deia primer, quan hi van anar els de l'aeronàutica naval, la gent li deia aeròdrom dels mariners, i després, a partir del 27, en què hi podien operar línies aèries, se li deia també Aeroport Provisional de Barcelona, perquè hi havia en projecte un estudi que s'estava fent perquè era un aeroport internacional que no va acabar de sortir fins a l'any 36. I aquí veiem a prop la instal·lació de l'aeronàutica naval aquí, i aquí hi havia les instal·lacions d'hidroavions, que a més és on van operar-hi les línies aèries italianes. Llavors, si entrem a la part de consolidació, aquí a més o menys, encara que sembli una paragrullada, és necessari, mirar-m'ho en detall amb aquests conceptes de passatgers, càrrega i correu demostra bastant els interessos, i ho comparo amb Madrid, que és la ciutat que hi ha a l'estat espanyol, més o menys, que es puguin ser comparables. I ho comparo amb dues etapes, del 27 al 29 i del 30 al 36. Si mirem les línies aèries des de Madrid, veiem que el 27 es fa el primer enllaç Madrid-Barcelona el 14 de desembre i la companyia que ho feia es deia Iberia. Iberia tenia com a president un senyor basc que es deia Horacio Echevarría, un industrial que havia representat molt els interessos alemanys a Espanya en altres sectors, aquí també, i després hi havia una altra companyia que es deia Unió Aèria Espanyola, que en un principi va fer els trajectes de Madrid-Sevilla, Sevilla-Lisboa i Lisboa-Madrid. I després va existir, a partir del 26, s'havia acabat el contracte amb CETA, Jorge Loring Línies Aèries va substituir la ruta amb avions que fabricava ell amb talleres Loring. Llavors, què passa? Què és això d'Unió Aèria Espanyola? Unió Aèria Espanyola és una línia aèria amb interessos de la Junqueras que buscava tres coses. Fer la ruta que hem explicat fins a Sevilla, perquè estava previst que s'havia creat una empresa a Espanya que tenia en monopoli la concessió de poder fer rutes amb dirigible de Sevilla a Madrid, a Sud-amèrica, i llavors els de la Junqueras volien estar situats estratègicament per quan això es posés en funcionament poder tenir ells capacitat per fer coses. A més, a Sevilla volien muntar una fàbrica d'avions perquè pel Tractat de Versalles a Alemanya no es podien fabricar avions sinó eren avions esportius. I a més, això s'havia fet per molts dels països d'Europa, es construïen els avions alemanys. Per això es va començar a fer aquests vols triangulars, però veient els pocs mesos que això de la línia de dirigibles no sortia, es va anul·lar l'enllaç de Sevilla a Lisboa i va quedar desaparegut durant molts anys l'enllaç amb Lisboa. També el 29, en conseqüència de la fira de Sevilla, es va mantenir la companyia Unió Aèria Espanyola amb aquests avions petits, el Junqueras F-13, l'enllaç durant una temporada. Després va deixar de tenir-la. L'altre material que va fer servir va ser aquest Junqueras G-24, i amb els dos aparells actuaven. Els d'Iberia van llogar aquests aparells, els Roland Rohrbach, que si us hi fixeu és molt semblant a l'avió del Tibidabo, al revés, l'avió del Tibidabo és una còpia d'aquest avió però posat com a monomotor. I amb aquest avió es feia Barcelona-Madrid una vegada al dia. Imagineu el poc trànsit que hi havia, el preu del bitllet eren 125 pessetes,
i les tripulacions eren alemanyes i els avions estaven llogats. I com que no emplenaven el mínim necessari cada dia mentre no rebessin la subvenció de l'Estat, van tenir que deixar d'operar a diari i fer-ho dies alterns, fins que va arribar el moment que sí que van voler operar a diari. Per què Lufthansa està darrere d'aquesta companyia? Perquè la Iberia, el 75% del capital real, no que figura en les escritures, perquè hi ha un pacte intern que no consta a les escritures, perquè Lufthansa li interessava anar a Sud-amèrica. Per què li interessava anar a Sud-amèrica? Perquè Alemanya queda arraconada a Europa per poder exportar els seus productes. Llavors, què va passar? Que el mateix 21 a Colòmbia es crea l'SCATA, Societat Colombo-Alemana de Transportes Aèrios. Què tenim? Tenim una pota a Europa, una pota a Sud-amèrica. Però, calia travessar França, i els francesos havien prohibit als alemanys a travessar França, entrar volant a França. Per això es va crear Ibèria, per fer Barcelona, Madrid, Marsella, fins a Suïssa. Allà hi havia una companyia subsidiària també de la Junta, que és l'Astra, i enllaçar amb Alemanya. Per això es va fer. Però què va passar? Que el 26, com que tot aquí anava tan ràpid, ja s'autoritza els alemanys a creuar França. Llavors, mirem ara aquest període del 27 al 29, què passa a Barcelona, les línies de Barcelona. Ens trobem que hi ha la línia francesa que surt de Toulouse i de Marsella, va començar a operar a partir del 23 perquè ho van demanar, i això és molt interessant veure a la premsa com la representació de la regió a la que està Marsella demanen la necessitat d'un enllaç ràpid amb el G. En part hem vist tot l'esforç que fan els francesos per anar amb el G, no? Doncs resulta que el 26 la TECOER crea una companyia subsidiària que es diu Marcel Algerí. Per fer la ruta, Marsella, Mallorca, acaben amaritzant el Cúdia fins al G. Però en aquesta època només es fan vols amb correu i com estudi. I fan servir hidroavions com aquest que es veu al costat, que és un Lateco Air 21, que no estaven molt solucionats els problemes, perquè els hidroavions, un dels problemes que tenien era la possibilitat que tenien limitada de poder pujar molt amunt, i per tant s'enganxaven totes les tormentes que tenien i les ventades que hi havia entre el nord d'Àfrica. Llavors, què passa més de tot això? Que la ruta francesa segueix cap avall. Els francesos a partir del 25 allarguen, bueno, a partir del 23 fan l'estudi de ruta de Casablanca a Dakar per escales. Llavors, ho van fer, ho tenien tot preparat, però què passava? Que a Madrid hi havia moltes pressions perquè no deixessin operar els francesos en vista que ells ho volien per ells per poder anar a Sud-amèrica. Fins al 25 no van començar a operar la ruta. Què passava? Que els avions arribaven fins a Casablanca amb passatgers i correu i de Casablanca a Dakar només hi anava correu. Un dels avions que es feien servir en aquella època eren els Breguet 14, el 25, i els alemanys també. Què va passar? Això és un tema que el deixem aparcat aquí i després hi seguirem. Alemanya estava interessada en enllaçar amb Sud-amèrica i també estava interessada sobretot pel correu aeri, que era important pel comerç. Què passa? Que el pogués atravessar França el 5 de gener del 28, perdó, fan el primer enllaç amb Barcelona. Per què amb Barcelona? Perquè a Barcelona compleix els requisits que ha establert la Lufthansa al crear-se el gener del 26 perquè les ciutats europees en què s'ha de fer escala havien de ser ciutats industrials que tinguessin vida comercial i que tinguessin més de 300.000 persones. Per tant, Barcelona complia. I, a més, hi havia un altre objectiu, l'estratègic, per poder enllaçar cap a Sud-amèrica. També el 28... El novembre del 28, després d'ajornar unes quantes vegades per mal temps, es fa el primer enllaç, les línies aèries italianes, entre Roma, Gènova, Marsella i Barcelona. Aquesta ruta, tot i que hi havia l'interès d'allargar-ho fins a Gibraltar per enllaçar allà amb els transatlàntics italians que anaven cap a Amèrica, ho proven, però no els hi resulta i queda amb una prova. Lufthansa què fa? Quan comença a operar, del 28 al 33, opera amb aquests aparells
i algun model més, monomotors. Bàsicament portaven càrrega el primer any, el 28, el ràtio que surt de vols amb número de passatgers és inferior a 1. Vol dir que bàsicament portaven mercaderia amb interessos comercials i no era tan important el número de passatgers. Llavors, què passa a la companyia francesa? La companyia francesa, el 1927, se la compra un industrial francès a Sud-amèrica, Monsieur Belliot, i crea la companyia General Aeropostal, coneguda generalment com a Aeropostal. Què fa? El 25 també s'havia enviat a la TECOER tres tripulacions a Sud-amèrica i van fer els vols d'estudi de la ruta de Natal a Buenos Aires, però no hi havia res més. Llavors, Aeropostal tenia que mantenir la ruta que tenia fins a Dakar, complir la ruta transatlàntica per anar de Dakar a Natal i fer totes les instal·lacions i preparar totes les infraestructures aeronàutiques a Sud-amèrica per poder operar. Tenint en compte que hi havia contractes signats amb els estats sud-americans amb unes condicions de temps màxim i de dades per començar a operar. En aquesta època, Aeropostal, que comença a operar a partir de l'abril del 27, ja fa servir avions com aquest, la T-25. Per què? Perquè ja hi havia demanda de passatgers fixa i aquest avió podia portar 5 passatgers i el de més correu. L'altre avió que es construeix expressament per portar correu és aquest altre, la T-26, que eren cabines obertes. Era un avió pensat que si tenia que aterrar fora de pista no li passés res. Era un avió amb un tren d'aterratge molt alt i unes condicions i una estructura adequada per portar bàsicament correu. Aquest avió, quan arribava l'avió francès de passatgers i correu, ja estava en funcionament. Això passava en cada escala. Quan arribava un avió en una escala, l'avió que havia de seguir estava ja amb el motor en marxa. Es canviava ràpidament el personal i el correu i sortien. Llavors, l'avió aquest sortia i feia totes les escales fins a Dakar. L'avantatge és que tenia més autonomia i, a més a més, portava un moro amb la tripulació. Per què? L'etapa de la TECOER havia caigut algun avió i havien tingut problemes amb les tribus àrabs que segrestaven els pilots i en demanaven un rescat, i era per solucionar els temes. I pel vol del Mediterrani, aquí tenim un T-21 i després un model superior també es va fer servir. Què van fer per travessar l'Atlàntic? L'aviació no tenia capacitat. Es van llogar uns vaixells que en deien avisos, com aquest de la fotografia, i amb aquests travessaven l'Atlàntic en 5 dies. Llavors, arribava a Natal i començava el mateix, amb el mateix tipus d'aparells, amb Breguet 14 o aquests dos que hem vist aquí, fins a Buenos Aires. I es tardaven un parell de dies com a mínim, 5 dies per travessar l'Atlàntic, un parell de dies per baixar fins a Dakar, doncs amb uns 9 dies una carta anava de Tolosa de Llenguadoc a Buenos Aires. Aquí tenim ara els italians. Els italians, l'empresa que va fer la ruta era aquesta que tinc posat aquí dalt, que es deia Sana. Aquesta companyia l'any 34 va passar a ser absorbida per una companyia que es va crear, que es deia CAM, o sigui, Companyia d'Aviació del Mediterrani, que va donar lloc pocs mesos després a la creació de la Litoria. La gran diferència és que a part d'aquests aparells entren a fer servir uns altres aparells italians amb més capacitat. I va començar, com sempre, que els vols eren 3 dies a la setmana per ser, amb el poc temps, un vol cada dia. Perquè què passava? Arribava l'hidroavió aquí, feia nit aquí i l'endemà tornava, no? Llavors, ara estem aquí. Què passa amb les línies aèries? Iberia i Unió Aèria són obligades a fusionar-se pel govern del Primo de Rivera i es crea la concessionària de línies aèries subvencionades Societat Anònima, que què és el que fa? Amb aquests aparells segueix mantenint la línia Barcelona-Madrid-Sevilla, que era com una línia amb una escala al mig, que eren 8 hores de vol, i a més van fer rutes que sortien de Madrid cap a Biarritz i de Madrid fins a Canàries es van estudiar l'any 29. Això, Llavors, si anem a Lufthansa, veurem que el 1934 comença a operar el correu. Per fer el correu aeri era una línia completament diferenciada de la línia de passatgers. Van fer servir aquest avió que es va crear especialment, que era un Henkel 70, que tenia una velocitat d'uns 300 km per hora, per anar de Berlín,
via Marsella a Barcelona fins a Sevilla. Allà passava aquest altre Junque 52 que anava fins a les Canàries i d'aquí fins a Gàmbia. D'allà sortia un Dornier World, com aquest de la fotografia, que era un aparell reforçat, i amaritzava a mig Atlàntic que hi havia aquest vaixell i que portava això d'aquí dalt, que era una catapulta. Amaritzava aquí, el pujaven, tornaven a fer combustible, mentrestant descansava la tripulació, el vaixell anava en direcció cap a Amèrica o al revés, el disparaven, imagineu-vos la castanya que tenia que ser per la tripulació, que anaven amb l'esquena protegida, perquè quan deixava aquesta catapulta l'aparell anava a 150 km per hora i anava fins a Natal. I allà les línies que hi havia alemanyes o en capital alemany distribuïen a Sud-amèrica. El 1933, l'ATCOER, li passen tota una sèrie de coses. Perdó, l'ATCOER, Aeropostal. Aeropostal es troba que no cobra el que havia de cobrar com a subvenció que dona l'Estat l'any 31. Després hi ha un gran debat per fer una línia forta i única, i hi ha dues tendències, una que es podria dir colonialista i una altra que no ho era. Es pot considerar que la línia colonialista va guanyar, llavors es decideix que Air France segueixi operant cap a Sud-amèrica, però les línies interiors que havien creat subsidiàries es perden, i allò permet que la Lufthansa, a través de les seves companyies subsidiàries i les línies americanes que penetraven pel Pacífic, es poguessin ficar cap a l'interior. Air France també fa una renovació de material, només van tenir en vol aquest monomotor perquè era ràpid, i amb una de les companyies de les quatre que es van fusionar, més l'Aeropostal, que eren cinc, té aquest nom a partir del 33. I fan servir aquest tipus d'avions, el Breguet, i un altre trimotor que ja estava en servei amb aquestes companyies que es van fusionar, i es demana la creació de fabricació de nous avions com els de sota, que tenien millors prestacions. Aquí tenim un esquema de la línia completa d'Aeropostal, i Air France va mantenir la línia fins a Buenos Aires, que després van fer el salt de la serralada i s'arribava al correu fins a Santiago de Chile. Aquestes línies que són cap a l'interior són les que es deixen anar i s'hi fiquen alemanys i nord-americans, sobretot pel Pacífic, que és per on penetrava la Pan American. Aquí tenim el model d'hidroavió que es va fer servir a partir del 34, junt amb uns altres models i uns aparells terrestres, i els models que va fer servir Aeropostal per a travessar l'Atlàntic amb un vol directe ja de Marsella al G. Vegem aquí ara una mica què significa les línies aèries per Barcelona. Veiem aquí que les línies alemanya, francesa, italiana passen per Barcelona i segueixen cap a Sud-amèrica. La línia francesa que arriba fins a Madrid no passa de Madrid. I la línia en Portugal només és Lisboa-Madrid, d'aquí no passa. Tenim que aquestes dues línies aèries es queden a Madrid i no hi passen. Els alemanys no arriben de Barcelona a Madrid fins al 36. Per què? Perquè l'empresa que va estar darrere de la creació de les línies aèries postals portugueses era una companyia creada per Aeropostal i controlava, per tant, les línies de l'Atlàntic. I aquí tenim una imatge del que eren les línies estatals de transport aeri. Si us hi fixeu, és un esquema completament radial. Aquestes que són en punts successius són línies que van aparèixer i després van desaparèixer o es van integrar. Per tant, tenim unes línies completament radials i aquí la possibilitat des de Barcelona anar a qualsevol punt que es pogués anar en aquells dies amb aviació. Rapidíssim. Aquí tenim una comparació estadística de Barcelona, de les línies, els números de Madrid, entre Madrid i Barcelona. Número de vols, passatgers, mercaderies i correu. Els números parlen per si mateix. Si tenim Barcelona amb el gràfic en color blau i Madrid en color fúcsia, doncs veiem que tant en mercaderia com en correu, o en mercaderia no tant, però en correu i passatgers, i el número de vols, queda ben clar el paper de cada aeroport. Tenint en compte que a Barcelona teníem dos aeroports terrestres i un de marítim, i Madrid només hi havia, al final,
l'aeroport que hi ha avui en dia. Aquí tenim els números iguals, però entre línies estatals espanyoles i el que eren les línies internacionals i el que aporten en un punt o l'altre. Es veu claríssimament que Barcelona seria el que avui en diríem un hub de línies aèries i que les línies estatals tenen molt més pes a l'aeroport de Madrid. Aquí ho tenim per companyies. Hem de tenir en compte que per fer aquests números no he trobat dades d'Aeropostal, només d'Air France i perquè estan publicades a La Vanguardia. I tenim, per això aquest quadre d'aquí d'Air France està buit, no hi ha dades, i només tenim les del 33 al 36 d'Air France. D'aquestes altres els he pogut treure a través dels butlletins oficials espanyols. I també els resultats són claríssims. A Barcelona l'APE és la que té més tràfic, l'APE i classe abans, no? Air France és superior, però no he pogut quantificar, per tant no ho contemplo, i Lufthansa, en aquest cas, i Air France perquè és l'última de les franceses, són pràcticament iguals. A la Litoria és la que tenia un nivell més baix de passatgers i per tant podem deduir que interessava més la relació comercial que no la de passatge. I si ho tenim per aeroports, tenim l'aeroport francès que tenia el tràfic propi, que seria més, perquè ja he dit que les dades que hi ha només són del 33 al 36 d'Air France, el port, que és molt més baix, com els dels hidroavions, i l'aeroport provisional de Barcelona és la que tenia de carrer doncs més tràfic. I aquí només dues coses. Aquestes dades són interessants perquè és durant la Guerra Civil. Aquí el gràfic és entre les dades trobades a La Vanguardia, que és en color blau, i aquí cau perquè fins aquest dia, fins aquest any hi ha dades, a partir d'ara no n'hi ha. Només n'hi ha de les dades aquestes que he trobat a franceses. I aquí el que és interessant és veure, sobretot, l'augment impressionant que hi ha de càrrega. Tinguem en compte que el juliol del 36 comença la Guerra Civil i dura fins al 39, el 38 a quin punt arriba? I per sota el correu. Clar, aquí posant amb aquests números tan elevats de quilos amb número de passatgers, aquí sembla plana i això és el que més o menys volia exposar avui, tenint en compte que s'ha de comprimir bastant, si no, no. Per tant, ara completament obert a respondre a les preguntes que es vulguin fer. Gràcies. Hi ha cap pregunta, la que sigui, eh? Hola, bona tarda. Gràcies per l'exposició. En primer lloc, volia fer... No sé si se sent bé. Doncs a mi en primer lloc m'ha sorprès en observar el gràfic de la red d'enllaços corresponent a l'any 2025, que hi ha com a línies espanyoles, primer una que va de Barcelona a Palma i una altra que va de Sevilla al Marroc. Llavors jo dic que és curiós que no fos Madrid-Barcelona el primer enllaç, i llavors que Madrid era com un desert i a canvi hi havia el corredor mediterrani. Bueno, el tema és que el que sobta, per això l'he posada, és que les primeres línies aèries són totes a la perifèria perquè es busca enllaçar els punts més difícils i llavors es fa bàsicament amb... es posaven a concurs les rutes i llavors s'havien de presentar les companyies interessades amb un plec de condicions que moltes vegades eren superexagerades i llavors el tema és que la companyia aquesta mallorquina, aquí està, l'aeromarítima mallorquina va tenir un problema, que és que tenia poc capital i que el tipus d'hidroavions eren monomotors i abans d'acabar la companyia van tenir diversos problemes. Una de les vegades l'hidroavió tenia a la vista a la illa i es va quedar sense motor i no li va quedar més nassos que maritzar. Clar, no portaven ràdio, anaven
sense ràdio. Llavors van estar 2 dies per arribar fent servir aigua del mar perquè s'havien de beure l'aigua del radiador per subsistir, per arribar fins al port d'Andratx. Havien tingut ja alguna altra problemilla. No m'he estès, però al començament, el primer dia que es comença a operar la línia, sortint de Barcelona un dels hidroavions, cau davant de la desembocadura del Llobregat. Mor el pilot, que és en Colomer, i troben el mecànic, el Tizzi, enganxats a les restes. Vull dir, és una època en què es comencen les línies aèries. O sigui, hem d'oblidar-nos del que és l'aviació avui en dia. Això és una altra guerra, la d'ara. Aquells dies, ho important era posar Mallorca a poca distància de Barcelona. Però què va passar, també? Quan es miren la quantitat de correu que es portava, era ruïnós. Ruïnós. O sigui, arriba a portar 300 grams de correu. I això es feia perquè Correus pagava un tant al mes perquè la companyia pogués operar. Però què passa? Una cosa és el desig. Clar, això ho havia intentat Talleres i Retera el 1920. El primer vol amb un hidroavió fins a Mallorca és un èxit aclaparador. Vull dir, està tan ple de gent al port que el pilot amb els dos acompanyants que portava va tenir feina i treballs per arribar a l'hotel que tenien que anar. Van dinar de peus, no es van poder seure perquè era el mes de maig i es començava a fer fosc abans i havien de tornar. I era una època en què es volava a vista, no hi havia altre sistema. Llavors, la companyia aquesta va arribar a un punt que necessitava fer una inversió en nous aparells. I això què va passar? Que ho van aprofitar els francesos? Perquè l'interès que tenia la Tecoer és d'arribar al G. El G pràcticament podem dir que era el graner de França. Llavors, l'interès era anar més ràpid que els trens. Però què passava, primer? Que de nit els avions no volaven i el tren seguia corrent. I amb els vaixells què passava? S'havia de ser per sota dels 2 dies que tardava un vaixell de Marsella al G. Quan obren l'enllaç d'Alacant, encara que fos a última hora i pels pèls, arribaven amb 1 hora i mitja, en menys de 2 dies. Per tant, ja era un avantatge respecte al correu normal que anava amb vaixell. Però tinguem en compte, l'hidroavió, perquè li treuen les rodes, anaven equipats amb una ràdio i amb 2 gàbies de coloms missatgers. Perquè si fallava la ràdio, que també fallava, poder enviar un colom missatger, la patrullera, diguéssim, que tenien preparada, els anés a buscar i el mecànic mirava, perquè no podien portar mecànic, pilot i operador. Si no, no hi havia quilos de correu per posar-hi. Llavors el mecànic mirava d'arreglar i, si podia, pels seus mitjans continuava. I si no, el remolcaven fins a un port. Així ens superava, llavors. Clar, en el moment que es pot volar, perquè la tecnologia avança, com heu vist, a unes velocitats impressionants. El primer vol el 1903. El 1922 es porta correu. I a França hi ha un grapat de línies aèries. Sobretot la ruta de París a Londres. N'hi havia 5 o 6 que competien. Bueno, llavors, clar, la tecnologia avança. Però per què? Perquè la indústria aeronàutica, quan ens ho mirem, està darrere de les línies aèries. S'han quedat sense mercat. Amb els avions militars, les produccions, tenen que subsistir i cada país té la seva política. La política anglesa n'és una, la política francesa n'és una altra i aquí és una cosa a mitges que mai acaba de ser prou potent. Però és que, a més, al crear-se classe segueix havent-hi majoria de capital alemany en les línies aèries. Quan es mira a l'accionariat. Per tant, es pot dir que la primera companyia aèria amb interessos espanyols és Línies Aèries Postales Espanyoles, creada el 1932. I des de que es trenca el contracte amb la companyia Classe, funciona una gestora que només pot gestionar els vols Madrid, Barcelona, Sevilla, que era el que sempre va funcionar. És més, hi ha un any, no recordo ara si és exactament el 29, que hi ha un mes que no funciona la línia Madrid-Sevilla, perquè no es va acabar el pressupost. I per mantenir la de Barcelona, que era més important, es veu, van tenir que fer una aportació extra. Vull dir, les coses eren diferents, no anaven com ara.
per a Alemanya era vital per enllaçar amb Sud-amèrica, perquè els alemanys, a més, feien servir el Great Zeppelin, el tercer element. Per què? Perquè si els vaixells fallaven perquè s'havien de mantenir, de Friedrichshafen ha anat al tardaven 4 dies, el Great Zeppelin. No era tan lent. Vull dir, llavors, és tot un entramat d'interessos, i són interessos propis. Clar, quan s'ha creat Ibèria, ja el motiu de la creació d'Ibèria ha desaparegut. Però ja està tot en marxa, estan els avions, i per tant es fa servir. I al fusionar-se, el tram Sevilla-Madrid comença a funcionar un mes abans que el de Barcelona, perquè Ibèria va tenir que tornar els avions a Lufthansa i va tenir que comprar trimotors Junkers G24 o 23, la diferència és el model de motor, i no li havien arribat encara. I això me'n vaig donar compte quan comparava les dades de passatgers. Dic, ostres, aquí em desquadra, falta un mes a Ibèria. Per què falta un mes? I llavors buscant, doncs vas trobant les coses, no? Llavors, tot el tema de la creació d'Air France és una autèntica batalla a França en un moment determinat. Pensi que Aeropostal l'arriben a acusar a Monsieur Belliot d'haver utilitzat fraudulentament part de la subvenció que donava l'Estat per interessos propis. I això va ser a través d'un individu que es veu que era utilitzat pels serveis policials de França, que mentia expressament per ensorrar aquell senyor. Coses que avui en dia ens comencen a semblar normals per aquí, no? Vull dir, i a més els interessos. Perquè Aeropostal, el seu director, volia obrir una línia transatlàntica de l'Atlàntic Nord, que són les dues ribes que més interessa perquè hi ha els interessos industrials més grans, no? I volia fer-lo també a Sud-amèrica. El problema de França, i callo perquè si no acabem, és que s'hi va dormir sobre les seves victòries a la Primera Guerra Mundial. I Alemanya, prohibida pel Tractat de Versalles a fer tota una sèrie de coses, va invertir tots els diners en aviació civil, perquè no podien invertir en aviació militar. De totes maneres, tinguem en compte que els avions aquests que he dit que es feien servir pel correu postal, ara hi arribo, aquest, el Heinkel 70, aquest avió, a la Guerra Civil actua com a avió militar. I aquest d'aquí baix, el Heinkel 111, que el van fer servir també a Lufthansa com a avió, aquests dos els van crear en part demanant-los Lufthansa per portar correu i ràpid. El fan servir, és l'espina dorsal de l'aviació de bombardeig a Alemanya. O sigui que la diferència d'avions civils a militars hi ha ben poc. I el Junker 52 com a avió de transport funciona tota la Segona Guerra Mundial i després a Espanya es construeix també. I van estar volant aquí fins als anys 60. Vull dir que tot va lligat per un interès o per un altre. Sí, aquell intent o projecte d'aeroport que promocionava la Generalitat Republicana als anys 30, que dirigia el Puiggairal, va arribar a fer-se algú d'això o va quedar només en projecte? Va ser un projecte, perquè el problema, a veure, la primera comissió per al Puerto Aéreo, que és com es deia, internacional per a Barcelona, és de l'Ajuntament i comença el 19. L'únic que fan és un viatge a l'estranger que està documentat amb un document que hi ha a la Biblioteca de Catalunya, visiten aeroports, visiten de tot. No passa de projecte. El 25 es crea com a Comissaria Regia Aeronàutica i tampoc passa de fer tràmits. I quan s'hi posen en sèrio, que és amb el tema de que a partir del 27 els llocs que es vol tenir un aeroport s'ha de crear una comissió que està establert quin tipus d'institucions hi tenen que participar-hi quan s'hi posen més o menys en sèrio. I és en aquesta època que es comença a treballar en un projecte d'aeroport internacional. Aquest projecte es posa a exposició pública als soterranis de la plaça Catalunya l'any 31.
Què va passar? Que ningú del sector hi estava d'acord amb el projecte. I a més, s'havia concedit el projecte a dit. I això va fer que es tirés enrere. I fins al 36 no s'aprova i es fa servir en base a l'aeroport Canudes, que se li deia, ampliant-lo. Però no es va arribar a portar a terme perquè s'aprova el definitiu el 36. Sí, és un projecte. Inclús hi ha una carta de la Lufthansa demanant que li incloguin una torre i unes instal·lacions per poder fer escala a Barcelona en el seu estudi de línies cap a Sud-amèrica. I està traduïda a la carta de l'alemany, a més. Sí, però no arriba. Una pregunta? Ah, sí. Però el govern espanyol tenia sus colònies en Àfrica. No li interessava, digamos, línia directa en plan militar, aunque sea así? Militar? Bueno. A veure. Militarment hi havia unes unitats, el que era l'Ayun, no? Sí, allà. I allà hi havia un Fokker 7 trimotor i no hi havia quasi res més. Vull dir, l'aviació militar a l'Àfrica pràcticament era inexistent, pràcticament. Pensi que es fa un vol d'estudi, que em sembla que és un tal Ritchie, oi? Sí. Fa un vol d'estudi fins a Guinea, en teoria per fer una línia fins allà. Hi ha un projecte de la Generalitat que fan un vol a l'any 36 fins a la Guinea Espanyola. Però pensem que fins al 26 no es fa uns vols cartogràfics, la patrulla Atlàntida, que se'n va fins a la Guinea Espanyola amb hidroavions, i una de les tasques que tenia era recórrer, tal com s'havien dibuixat les fronteres de la Guinea Espanyola, el continent, per fotografiar-les i cartografiar-ho adequadament. Aquesta és la situació que hi havia, no n'hi havia d'altra. Si els francesos aterren i tenen la base a la lluna al costat del fort, al costat mateix, hi ha un accident, que és més endarrere, als anys 30, un avió que hi havia militar, sortint en carrera d'en vol a la nit, atropella una mora que anava amb uns camells. Se li ha ficat al mig, perquè el camp de vol era pla. Els avions es posaven segons la màniga en una direcció o en una altra. No. Vull dir, és que és una altra aviació, és una altra manera d'entendre l'aviació, una altra manera de ser. A l'Àfrica, els militars espanyols controlaven fins on arribava el tiro dels seus fusells i els quatre canons que deurien tenir. Per allà dins, a les tribus nòmades, feien el que els hi donava la gana. Per això segrestaven els pilots que queien francesos. I amb alguns els van matar. Vull dir, els van enganxar i se'ls emportaven i després van descobrir que era un negoci demanar un rescat. I Saint-Exupéry, l'escriptor que volava amb aquesta línia, estava dedicat, estava de cap d'escala, o sigui, cap d'aeròdrom, a Cabo Jubi, que era espanyol en aquella època, i al costat del fort hi havia la base, el camp, que era un hangar, una barraca on vivia. Per què? Perquè era un home que era hàbil negociant, per això el tenien allà. Vull dir, Àfrica, Espanya, prou feina tenia amb el seu funcionament comercial. Sí, els que se'n van fins a la Guinea amb avions, per què ho demanen? Però el correu no lo portava? No els interessava portar? En vaixells. És que hi havia molt pocs espanyols a la Guinea. Hi havia la gent que tenia plantacions, els capitalistes, diguéssim, que a vegades no hi era ni l'amo, hi era l'encarregat de fer-ho funcionar. I és el que, per aquest motiu, venen a Barcelona, van fins allà amb avió, expressament, un viatge pagat expressament per fer-lo, i tornen
amb el capatàs de la plantació, que d'allò. I a partir d'allí volien estudiar l'enllaç, aprofitant la línia belga, que anava fins al golf aquest de l'Àfrica, i allà obria un ramal fins a la Guinea. Però això no s'arriba ni a posar en prova. Només es fa un vol d'estudi. Les escoles de pilots no n'hi havia fins 36? A veure, hi havien, però n'hi va haver molt poques que aguantessin, perquè és que era car, era molt car. O sigui, els pocs clubs que hi havien... Bueno, què passa? Aquí quan arriba el 36 és que la part esportiva no hi ha entrat, perquè és que si no... El 36 comença a tenir una mica de base l'aviació. És l'època en què, a més, a Madrid ha aparegut l'Aeropopular, als anys 30, amb la vinguda de la República. I hi ha més clubs, hi ha diversos clubs, i els clubs intentaven poder oferir vols gratuïts per enganxar la gent i que es fessin pilots, no? Però era molt car en aquella època. Els que tenien avió eren 4. Gràcies. Gràcies. L'únic que es va fer és una línia en Canàries i era un vol setmanal. No era més, eh? Una pregunta. Em sembla haver sentit que abans del 1910 hi va haver un vol amb motor a l'estat espanyol amb un militar a València. Això és veritat o no? Un intent. Un intent, no va arribar a volar. Era un militar a València. No. Això era un projecte que finançava l'Ajuntament de València i estava implicat un català, que em sembla que es deia Brunet, sí? I un militar valencià. I no està considerat per la gent seriosa amb el tema com un vol, està considerat un intent. En canvi, Correus ha editat un segell commemoratiu. Sí, vale. El senyor Rajoy també pot dir que són marcians. Bueno, és el que volia saber, si havia anat en sèrio o no. El vol indiscutible és el del Mamet, està documentat per tots costats. D'aquest vol hi ha molt poca documentació. La mateixa revista de l'Ala en parla, però després quan vola el Mamet, el 1910, diu que és el primer vol. El que passa que no hi he entrat en detalls, perquè és que si no... Dic, el que passa és que el primer vol oficial, diguem-ne, reconegut, és l'11 de febrer de 1910, amb aquest francès, Julien Mamet, que la premsa d'aquella època només posava Messier Mamet, i aquí el dubte, perquè molts llibres han posat docent i sembla que després d'una investigació a fons és exactament Julien. Aleshores, aquest primer vol del 1908, fet pel senyor Brunet, i un deixeble d'ell, enginyers, tots dos, evidentment van fer una sèrie de proves i com que no hi havia pilots, inclús van fer uns intents de vol en el riu Besòs, arrastrat per un cavall. Però això no va... Clar, no hi havia... Era molt meritós perquè van construir una espècie de flyer americà, ja més avançat i tal. Llavors, què passa? Que el deixeble d'en Brunet, aquest valencià, va a València i reconstrueix una altra rèplica del mateix avió que aquí es va voler intentar fer el primer vol. Aleshores, els valencians, amb tot el carinyo i el respecte que mereixen, han sigut molt llestos i pues, diuen que el primer vol qüestionen que no és aquí a Barcelona, cosa que, em repeteixo, amb tot el respecte, doncs no és així, perquè oficialment el primer vol d'ells no està, diguem-ne, oficialment hi ha unes fotografies de la platja Malbossa, em sembla que és, i se l'han fet seu a l'extrem, i em sembla, en fi, que si hi ha una fundació que ha fet una rèplica d'aquest aparell i van convidar el rei d'Espanya quan era príncep i ells s'han, diguem-ne, titulats i han qüestionat que el primer vol no va ser aquí a Barcelona, sinó a València.
Pues bueno, si ells ho diuen, però històricament no és cert. Sense treure-los cap mèrit, perquè aquest bon senyor va fer aquest intent allà a la platja i va trencar l'aparell per les mateixes raons que no hi havia pilots en aquella època. Gràcies. Doncs acabem la sessió. Moltes gràcies per la vostra assistència i només recordar-vos que el pròxim diàleg, que serà el 27 de novembre, parlarem sobre l'Ateneu Popular de Nou Barris, que fa 4 dècades que té un projecte cultural i volen venir a explicar-lo i em sembla que pot ser interessant. Gràcies, eh? Massa al començament, tenia que haver anat més per feina. Perquè la segona part té més tela. Però és que hi ha molta tela, si no...